La carn vol carn, Ausiàs Marc. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, passen moltes coses. De sobte, encara en plena aquell vent l'amor, i rolem per terra entre versos i besos. No comprenen l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cas senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà, i es tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitja a voltes un amor educat, i en marxa el tocadiscos negligentment besant-te, ara un muscle i després el peso d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, que l'enyorança amarga de la terra, l'anada revolcons sense besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, te'n vaig enterrar de qualsevol manera, comprenent que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat. I tot això, i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs.